Adhesió del món de l'esport al manifest institucional per a l'eliminació de la violència envers les dones. Des del món de l'esport i des de la nostra entitat manifestem la voluntat de sumar esforços i crear sinergies de treball cooperatiu que ens permetin construir conjuntament dinàmiques innovadores per erradicar definitivament la violència masclista, perquè representa una greu vulneració dels drets humans i atempta contra la igualtat efectiva entre dones i homes. Treballarem per construir una societat democràtica, moderna i igualitària que faci front a la violència masclista i les desigualtats entre homes i dones, amb eines que ens permetin desplegar la llei d'igualtat aprovada el mes de juliol passat pel Parlament de Catalunya. Volem un esport que promogui els valors que li són inherents, com l'esforç, el respecte, el treball en equip, el sacrifici i la superació, lluny de qualsevol tipus de violència, i manifestem fermament la voluntat de treballar per erradicar-la.